Bon dia, ens trobem aquí a la Coromina amb l'Antonio Sáez, que és l'autor d'aquest grafiti que ens han pintat a la Coromina. Ell artísticament és conegut com Alí,
Si voleu més dades, també puc dir que és el meu cosí germà, és de Súria i ara li volem demanar: Antonio, per què un saxo aquí? Bueno, hemos pintado un saxo porque los vecinos creen conveniente, como la familia Garrostas vivía aquí y el señor tocaba el saxo, para hacerle un pequeño homenaje. Quant de temps has trigat a poder pintar aquest mural? Pintant les hores prèvies? Sí, unes 20 hores aproximadamente. 20 hores. El colorido és el colorido original que tenies al boceto, a la maqueta? Sí, prácticamente los colores son casi igual, pero siempre pongo algo de mi parte y cambio algunas cosas, pero en general es casi igual. Doncs molt bé, Antonio, moltes gràcies.